descalços sobre el fang, fent brema de la sang. Raïm marú, cubell profund, traiem tot el suc, som ben tossuts, volem el millor com a tribut pel nostre escut. Perquè cada anyada som presents les generacions que ja marxaren, les mans que envelliren la tradició d'on tot emana. Som cinc pobles que sumen un compromís amb un anel, treure o d'un cingló vermell, giro ros i manto negre, gallet, moll, gargallassa, i a cada passa un celler que és un caramel. Descalços sobre el fang, fent verema de la sang, la que ens cor per dins i la que de botes brolla, venint del camp, molent com mai, però sempre el camp. Denominació d'origen Binissalem, a la terra, a la vinya i al vi, tot li devem.